Ave Maria Purissima, Amén, amén, amén. Preguem, germans, ens estem passant genial. Sí, perquè fora todo és Todo es caos. caos, tot és pagat. I aquí I aquí dintre dins és trobem genial. la pau. I les monges són supercanyeres. Són brutals. Les millors, les millors. Llévame al cielo, dame dame la la eternidad. eternidad. És espectacular. Amén.